Benvinguts a La Barra Roja, el vostre programa preferit d'entre els més de 800 podcasts que es fan i es desfan en català a dia d'avui. Concretament, 844 segons informacions de podcats.cat, que és el repositori on tots estem. Per tant, com que n'hi ha tants, gràcies per escollir-nos i recordeu, no sigueu NPCs, agafeu el rumb de la vostra vida digital, decidiu activament buscar-nos a Twitter, seguiu-nos a iVoox i on faci falta. Seguiu-nos al súper per demanar-nos un autògraf i sobretot seguiu-nos fins al final en la nostra convicció socialista. Organitzeu-vos i lluiteu per la jornada laboral de 4 hores. Imagineu com se'n riuran de vosaltres d'aquí a 800 anys quan diguin «I aquella gent, a l'any 2024, encara treballava 8 hores? Quina salvatjada és aquesta? I d'on treien el temps per fer el típic tom intergalàctic de dimarts a mig matí per Andròmeda?» I com s'ho feien per visitar totes les tardes al mausoleu de l'immortal creador de creadors Hidetaka Miyazaki? Però que encara vivien subjugats pel capitalisme, el sistema més ridícul, desequilibrat i assassí que s'hagi conegut? Quin endarreriment, no? Jo sóc el Dani, el presentador, productor, animador, mànager, coaching, editor, dinamitzador, corrector, censor i antropòleg titular del programa, i tinc amb mi en Víctor. Com estàs, Víctor? Bé, jo estic bé, l'únic que us vull demanar és a tope amb el socialisme, però a mi no em seguiu, porfa. Vale? Jo, si em veieu pel súper i em saludeu de lluny, tot bé, però no em seguiu pel carrer perquè em posaré molt nerviós. I, bueno, afortunadament estem predicant al desert, tenim 60 oients, però si els 60 oients es posen a seguir-me, la veritat és que em generarà molta ansietat, o sigui que us demano, per favor, que em saludeu de lluny i ja està. Res més. Com estàs, Oriol? Bé. Però, doncs, si estàs bé, a què estàs jugant? Que és l'altra cosa que preguntem sempre. Aquí. Ara, últimament, he jugat a jocs molt diferents. He jugat a l'Spirit Father, he jugat a l'Assassin's Mirage, he jugat al joc que ens va cagar el tió, Death Stranding, que podríem parlar una estona. Una gran pel·lícula de cine, de moment. I també estic jugant a un joc que es diu Air Company Management o alguna cosa d'aquestes. Ja ho he vist, que salta a l'Steam que està jugant a un joc de gestió d'aeroports. Sí, és una puta merda de joc. És un joc que tu gestiones literalment una aerolínia, has de comprar els avions, els has de dir on han d'anar, has de comprar combustible, has de comprar quotes de CO2, has de mantenir els treballadors contents, i la peculiaritat és que els avions viatgen a temps real. O sigui, és a dir, tu els hi apretes de despegar i, bueno, doncs arriba d'aquí 8 hores al destí. I d'aquí 8 hores t'has de tornar a connectar per tornar-li a donar un altre destí. I no seria molt bonic que en realitat estiguessis gestionant una companyia aèria però de debò i et paguessin 0 euros i tu et dediquessis a fer això i la gent que havia d'estar contenta siguin persones reals? No seria bonic, però és una mica desesperant, perquè clar, tu estàs esperant que l'avió surti i no pot sortir perquè, bueno, doncs a aquella hora jo estic dormint. I fins que l'endemà no em llevo al matí, faig el cafè, miro com estan els avions i els hi apreto despegar. I me'n vaig a treballar. I després de treballar torno a fer-ho. Hi ha gent que no ha arribat a la reunió a Aràbia Saudí perquè tu estaves dormint. Això és. És un joc que em va bé perquè el tinc així en segon pla mentre treballo o mentre faig altres coses i mira, m'ha distret una estona. Bueno, tu sempre has jugat a jocs d'aquests d'en temps real, no? Recordo que vas jugar aquell dels vaixells, de la regata, quan es va posar de moda la regata. Sí. Fer la volta al món amb el era un joc horrible. Recordo que me'l vas ensenyar, era un joc absolutament horrible. O sigui, dues coses que ho diu, que és navegar i jocs que reclamen, no? Una contínua atenció. Sí, o sigui, és a dir, aquests jocs m'agraden molt i els estic fent el seguiment bàsicament a la Copa Amèrica, la puta Copa Amèrica que destruirà gran part de Barcelona els pròxims mesos o pròxims anys, i jo els hi faig la gràcia jugant a aquests jocs, efectivament. I no has pensat tenir 3 gossos que et comportarien la mateixa feina que aquests jocs i com a mínim et mostrarien una miqueta d'estima? I sortiries a passejar una mica, sortiries de casa una mica. Passejar surto, Passejar surto. Ja he fet el meu passeig avui al matí. No, mentrestant el que faig és em cuido de vosaltres dos.
busco que tingueu un lloc on anar, explicar les vostres merdes i tot això, us dono un espai. Molt bé, això m'ha recordat de fet que l'altre dia, no sé quina presentació de videojocs online, hi ha tantes al final, en què van presentar un joc d'aquests multijugadors d'estratègia, del rotllo que et mola tu, Víctor, però d'aquests tipus amb la idea dels escacs per correu. És a dir, que tu pots jugar màxim una hora fent els teus moviments i t'has d'esperar que l'altre respongui, diguéssim. I s'està esperant bastant, no recordo el nom, però bueno, si de cas ho podem posar a la descripció del programa més endavant. I bé, tenim una novetat aquí. Ens fa molta il·lusió. Ens fa molta il·lusió perquè hem reclutat a una convidada especial que ens estimem molt, la Mire. L'única persona que em segueix la corda quan parlo dels Souls, una jugadora també dels universos de Hidetaka Miyazaki. La Mire va dir una vegada que Bloodborne era potser el joc més rodó que havia jugat mai, i a mi se'm va inflar el cor, se'm va omplir el cor de joia. La Mire, però, és una jugadora polifacètica. Tant et juga un Souls, com et construeix una ciutat als Cities Skylines, com devora, pel meu gust, de manera massa ràpida, algun indie que li cau a les mans, o torna a començar l'enèsima partida al The Last of Us 2 per comprendre la profunditat del dolor dels seus personatges. Jo la definiria, i podrà corregir-me després, com una jugadora més interessada en la narrativa que en les mecàniques. Tot i que passi bastant ràpid, també massa ràpid pel meu gust, els diàlegs dels NPCs. I tot i que ja sabem que els millors jocs són aquells que junten, no, mecàniques i narrativa perfectament integrades. En tot cas, la dèria de la Mire per les bones històries i personatges li ve de formació, perquè aquí on l'escoltareu, la Mire va estudiar cinema, es dedica al sector audiovisual i té un talent molt especial com a creadora i com a analista d'universos visuals. Mire, benvinguda, ens fa molta il·lusió tenir-te aquí. Com estàs? A què estàs jugant? Bones, doncs a què estic jugant i a què he jugat recentment? Pues al Nadal vaig estar rejugant el Death Stranding, o sigui que sí, podríem parlar. Les últimes setmanes he estat jugant al Crusaders King 3, o sigui que d'això també en podem parlar. O sigui que tinc una mica de background per poder fer el Parlament amb tots vosaltres. Pues això és l'hòstia, perquè interlocutes directament amb tothom. Sí, I a més a més amb el Souls, que és de Madani. Ets el convidat ideal. Mira, vols fer tu sola aquest programa que l'any entre tres? No podria. No podria? Jo t'ensenyo a posar veus. Bueno. Clar, pots fer de Dani, de Víctor i d'Uri, amb tres veus diferents. I no t'interrompries a tu mateixa, que és un dels problemes que tenim nosaltres. Igualment no sé si podria arribar a omplir tota la llista de càrrecs que ha anomenat el Dani, només presentar-se a si mateix, o sigui que crec que no m'arriscaria. És un càrrec que un càrrec que oblidat és el de secretari general de la Barra Roja, amb la qual aquest càrrec queda vacant i si vols te'l regalem a tu, te'l donem. Vols ser la secretària general del nostre podcast? La verdadera comandanta. La verdadera comandanta. Bueno, veurem com acaba tot això. Bueno, sempre tindràs l'honor, l'estrany honor de ser la primera convidada, o sigui que si això s'enlaira, tu no veuràs ni un duro, i si això s'enfonsa, tu t'enfonsaràs amb nosaltres. Molt bé, molt bé. Per cert, potser podríem fer una rata respecte a allò que hem dit abans, no? O sigui, tenim gairebé 60, penso, crec recordar, de seguidors a Twitter, però d'escoltes en tenim més, en realitat. 61. Disculpa, aquesta persona... A mi també m'agradaria fer una fe de rates, i perdona que et talli. Quan vaig llegir els noms de tots els oients que teníem la setmana... l'últim podcast, em vaig deixar el nom de la meva mare, que també s'escolta. M'agradaria afegir aquella llista de noms, el de la meva mare. Gràcies, mama, per escoltar-nos. Ets de les poques persones a Catalunya que ens escolta. I ja està, una abraçada. Ja, bé, molt bé. Una abraçada. Li portaràs el tàper net o no? No, perquè crec que us el veu endur vosaltres ahir, no? No veu agafar un tàper ahir? Un tàper. Aquest era el tàper de la meva mare. Paper de plata. Molt bé, vale. D'acord. Bé, dir-vos també, jo crec que és important dir-vos que aquest és un programa una mica especial. No només perquè tenim aquí a la Mire, sinó també perquè aquest programa farem bàsicament una secció de notícies, perquè aquesta setmana ha passat una cosa molt important a la indústria dels videojocs, i després farem una entrevista que ens fa molta il·lusió, però primer passem a les notícies, d'acord? Perquè l'entrevista és una miqueta sorpresa.
Segons diverses filtracions de fonts molt reputades, diguéssim, dintre de l'internet de la indústria, rumors que es porten arrossegant alguns mesos, i també el datamining que s'ha fet amb un joc en concret, que és el Hi-Fi Rush, que és un indie que la va petar bastant fora a principis de l'any passat. A principis de l'any passat. Sembla que Microsoft estaria contemplant un canvi de rumb històric que podria ser el primer clau al taüt de la guerra de les consoles, de l'actual guerra de les consoles entre Sony i Microsoft, no? El gegant que associem amb Xbox i amb el Game Pass podria convertir-se aviat en una publisher multiplataformes. Què significa? Significa que els seus exclusius deixarien de ser-ho i podrien ser publicats també a les consoles de Sony, a les PlayStation, o a les consoles de Nintendo, o a les consoles que puguin aparèixer en el futur. A banda de les pantalles, diguéssim, on ja es pot reproduir els productes de Microsoft, que són els Smart TV, dins del que és el sistema d'Android i el sistema en els smartphones també de Microsoft. Pel que fa al conegut servei de subscripció Game Pass, el mateix, diverses declaracions dels darrers mesos per part de representants de la companyia que estan per sobre del propi Phil Spencer, que és el CEO de Microsoft Gaming, estarien apuntant cap a un canvi estratègic general de la companyia que representa un viratge total en aquest sentit. Ja no es concep el Game Pass com un servei de subscripció exclusiu per PC i consoles Xbox, sinó que la idea també és portar els productes de Microsoft a totes les pantalles possibles, inclosos els hardwares de Sony i de la Switch, cosa que, almenys per mi, és el meu somni humit. O sigui, significa moltes coses. Significa que tu pots tenir un servei de subscripció tan potent que per 10 euros al mes tens un catàleg de 400 jocs amb renovacions setmanals, amb molts exclusius, amb molts jocs de llançament, etc. És, sense cap mena de dubte, el servei de subscripció de videojocs més important i més ric, no? Que té el catàleg més ric. És el somni humit, penso que de qualsevol, excepte de tota aquesta gent una mica partisana, no? Que són aquesta gent que s'enamora del seu electrodomèstic preferit i bàsicament els soldats de la guerra de consoles, no? Aquells que, Sony, piperos, tal i qual. Llavors, la meva pregunta és, què penseu de tot això, de la guerra de consoles? Teniu consola? Quin és el mitjà on vosaltres jugueu? Heu provat el Game Pass? Com ho veieu tot això? A veure, és que jo no acabo d'entendre. Vull dir, a nosaltres ens afectaria en què podríem... O sigui, per exemple, els jocs que ara estan només al Game Pass, ¿vale? Perquè són de Microsoft, els podríem publicar i, per exemple, els trobaríem a l'Steam, jocs que ara no els trobem, o sigui... Sí, per exemple, a Steam molts ja van, o sigui, en el Game Pass el que hi ha són exclusius de Microsoft, però també jocs en general. Aquests exclusius, per exemple. Aquests exclusius, sí, exacte, es publiquen a tot arreu. Però, clar, la gràcia és, sobretot, que s'acabaria aquesta cosa dels hardware tancats, de que Sony tu tens el servei de subscripció amb els jocs de Sony i third parties, i podries tenir el Game Pass. O sigui, descarregaries a la Play una aplicació que es diria Game Pass, pagaries el Game Pass i tindries el mateix que té la gent a les seves Xbox o al PC. I a la Switch també. Perquè això passi, no només Microsoft ha d'obrir el seu software, sinó que Sony també està disposat a obrir-ho, no? Aquest és un altre tema. Si Sony estaria disposat. Sí que en els últims anys hi ha hagut un cert flirteig amb Nintendo. Nintendo sí que s'ha vist que... Jo no me'n recordo com va anar. Van ser uns tuits i tal i qual, però Nintendo es va mostrar com disposada a tenir una aplicació de Game Pass a dintre del seu sistema. Sony s'hauria de veure. Perquè... Però llavors pregunto, es poden jugar jocs d'adults a Nintendo? Sí, hi ha molts jocs d'adults a Nintendo. O només es poden jugar jocs de nens de 12 anys? No, això és una visió molt esbiaixada que no compartim en aquest programa. Una mica sí, potser. No, o sigui, Nintendo, des de l'època de Nintendo 64... Un moment que t'acaba de dir que no ho compartim en aquest programa. Mira, Mira, no vinguis aquí a discutir el secretari general, manager i coach i pare d'aquest programa. No, mira, jo, i citaré ara aquí el nostre col·laborador Quim Farestac, seria això un viratge de 360 graus en les 360 indicadors? Seria un viratge de 360 graus. Sí? Sí. Jo t'haig de dir, ja que m'ho has preguntat fa una estona, que a mi no m'afectarà en res, perquè jo jugo a 3 jocs des de fa... Sí. A més estan al Game Pass, els 3, també. Estan al Game Pass, els 3 no ho sabia. Jo jugo a 3 jocs des de fa uns aproximadament 10-12 anys, i t'haig de dir que els nous que he jugat no m'agraden tant com els antics, i crec que hem fet un petit pas enrere. T'haig de dir que el Crusader Kings 2 m'agrada més que el 3, ho sento, mire. Sí, bueno, podem parlar molt, ja farem del Crusader King, un especial sobre l'especial, perquè... No, tinc aquí molt a dir, però... O sigui, un joc que val 60 pavos i té 2 dates d'inici és de vergonya.
I l'expansió de Pèrsia és una vergonya. Perquè era el moment d'afegir 4 dates d'inici, i no les 2 que tenen. Perquè la història medieval no comença l'any 1066 ni l'any 800. La història medieval comença el 476, i no hi ha hagut cap joc. No, això ho estic dient com a Víctor. I no hi ha hagut cap joc de Paradox que incorpori la data d'inici de l'any 476. A veure, Víctor, una cosa, com és possible que tu puguis jugar totes aquestes partides si jo, intentant acabar la vida d'una dinastia, m'he tirat com 3 putes setmanes, vull dir, quasi des del matí fins a la nit, non-stop, o sigui, com m'estàs dient que jugues a Pèrsia? Tu fas desdoblament o sigui, no dorms a la nit? Perquè, o sigui, jo vaig començar amb la Urraca, vale? A l'any... Doña Urraca, Sí. The Fate of Iberia, Sí. No sé jugar. Pues mira... No sé jugar, no sé com funciona. Saps com? Tu, per poder prosperar, t'has de carregar tots els teus germans, vale? Però són germans, fins i de la tot, Urraca, un amb el que t'estàs... Tu ja entres a la partida i ja perquè com a Doña Urraca tens... Quin comtat tens? No sé si era per conde? León, un Zamora, em sembla, potser. L'Alfons és el teu germà i el teu senyor, no? Ai, el teu senyor. Sí, no, és molt difícil. Jo, el Crusader Kings 3, a mi no m'agrada tant com el 2, perquè jo el 2 el tenia molt apamat i el 3 perdo, tia, i perdre em frustra molt, perquè jo ja perdo la vida, saps? Els videojocs m'agrada molt guanyar i em poso molt nerviós. Ja en parlarem un dia, ja si vols jugarem. La teva tàctica de salvar constantment i recuperar partides no funciona amb el 3? És que és diferent, perquè no hi ha com punts, no hi ha com moments, és com més gradual i no hi ha aquell moment on... Saps què et vull dir? Mai saps si et farà una revuelta i te'n vas a la merda, o sigui, et fan una revuelta, se't mor el fill, cada heretat, tot, i ja. Sí, no, aquell xaval que fa 17 anys que estàs cuidant entre cotons, que li has fet el millor filòsof de no sé què que l'eduqui, però resulta que es cau del cavall, el desgraciat. Però això és la gràcia que té. O sigui, jo entenc, el sistema de successions és el gran problema, és a dir, que tu tens 3 fills, però clar, aquí el que la gent fa és la gràcia que té, també, que se't desestabilitza el regne, perquè és una cosa bastant realista també. Vull dir, hi havia regnes que tenien 3, o sigui que en la mateixa dinastia tenies 3 reis que prosperaven, però després hi havia una bajona i bueno, a vegades pot passar. Jo el que feia és seguint un tutorial d'internet, del celibat, a partir del moment en què tenies 1 o 2 fills, després un fill l'enviaves a ser... a que es fes cura o alguna cosa així, i llavors tenies el teu preferit. Però tenir filles és molt interessant. Si ja deixes de tenir fills no pots explotar aquesta... Perquè tens filles només per crear aliances. Sí, però hi ha un moment en què també pots deixar tancades les aliances i llavors ja tens, és el gran aliat del regne de Bretanya o del que sigui, llavors ja tens allà una de soldats que flipes sempre. Clar, però és que és això, és la gràcia, no? És que si fos tan fàcil... No m'agrada tant com el 2. De totes maneres, i responent a la pregunta que tu m'has fet, a mi això no m'afecta. O sigui, que el Game Pass a Nintendo, a mi, o sigui, la meva vida continuarà igual. Saps sí, però potser la vida dels nostres oients... No, però a mi és que no tinc cap consola de Nintendo actualment i no estic subscrit a Game Pass, amb la qual... Però tens la Play. Tinc la Play 4. Podries tenir el Game Pass allà. Sí. La tens una caixa, no? No, la tinc... Bueno, sí, a una estanteria. Però últimament hi jugues o no? No, és que clar, no té els jocs que m'agraden. O sigui, jugo a l'ordinador perquè... Em vaig comprar el Bannerlord 2, sabeu quin és? Aquell d'anar a cavall... Mountain Blade. Deixa'm que t'interrompi per dir-te una cosa. Hi ha un mod interessantíssim que és Mountain Blade 2 més Crusader Kings 3, en el cas de tenir els 2 jocs, i quan vas al camp de batalla, quan comença una batalla, en comptes de tenir aquella interfície merdosa, s'executa el Mountain Blade 2 i fas la batalla. I llavors fa una mena de càlcul de les tropes i de tot el rotllo i no sé què, i tu pots configurar de 1000 maneres i es veu que és l'hòstia. És el somni de la gent que ens agrada jugar a jocs d'estratègia, que és juntar el Total War però donar-li la profunditat del taulell dels jocs de Paradox, perquè s'ha de reconèixer que els Total War queden una miqueta fluixos. Però el xinès no, el Three Kingdoms és molt profund. Se m'està baixant, quan s'acabin de baixar els 100 gigas, jo et dic que faré una partida... A mi m'ha semblat molt profund, tot el rotllo. Tens els districtes, pots tenir
revoltes, Total War, Three Kingdoms. 3 regnes. Basat en la guerra, en la guerra Gent que no parla, bueno, perquè igual tenim algun oient que no parla en anglès. Per ta mare, que ens escolta. No, m'agrada estudiar anglès. Exacte, per exemple. Sí. De totes maneres, a mi, el senyor Phil, no... Llavors, desapareixerà el seu càrrec si desapareix? No, perquè la divisió de gaming seguirà existint, la divisió. O sigui, ens l'haurem de continuar menjant, no? Sí, però és que serà una altra orientació que tindran. Obrir-se a totes les pantalles. I no creieu... És el seu camí cap al monopoli, al final. O sigui, Microsoft el que fa és això. I han vist molt clar que han perdut la guerra de vendre hardware. O sigui, ells estan molt a la cua respecte a Sony. O sigui, Sony des de la generació anterior, des de la Play 4, van guanyar ja clarament. I la 5 ja ha estat del plan de... Però Xbox és una bona consola, no? No n'he tingut mai cap. Estrictament sí. Xbox? No. La Xbox a Europa és territori PlayStation. Però és una bona consola. És una bona consola en termes tècnics, és una molt bona consola, potser un pèl millor tècnicament que la Play, aquí hi ha molts matisos diferents, però el que té la Play és el catàleg i sobretot el nom. És a dir, quan uns avis van a comprar-li una consola als seus nets, el que demanen a la botiga és doni'm una PlayStation. Yeah. No diuen una Xbox 360 Series S, saps? Per començar, això és una mica ridícul. Vull dir, és el nom, la PlayStation és videojocs, igual que Nintendo és personatges, el Mario, el Zelda. Que creieu que cada cop, o creus tu, Dani, que cada cop o sigui, el Game Pass, diguéssim, serà obligatori per jugar a videojocs i els jocs que quedin fora quedaran... No, obligatori no. Simplement que aquest serà un servei de subscripció que regnarà. Tindràs altres coses, tindràs els exclusius de Nintendo, que això no, vull dir, Nintendo també regna en lo seu, o sigui, la Nintendo domina completament el seu mercat i tens els exclusius de Sony, que tampoc estan al Game Pass, i pels quals necessitaràs una Play. Sony no sembla que vagi a fer una cosa semblant, de treure un sistema de subscripció que puguis executar en altres llocs, en altres sistemes, però sí que ha fet un pas molt important, els seus exclusius els està traient Steam. Ja tenim The Last of Us allà, ja tenim els Horizon Zero Dawn allà. Ha fet aquest pas que el va fer fa un parell d'anys, crec recordar, i que també va en la mateixa direcció. O sigui, a les empreses grans els està interessant això. Ja deixar enrere el rotllo de la teva consola amb els teus exclusius, vull dir, obrir-se, excepte Nintendo, que juga a una altra lliga. Bueno, jo diré que a mi els pas no m'interessen gens. A mi m'agrada comprar el joc que hagi de jugar. I aquesta cultura de, bueno, jugo un dia una cosa, l'endemà una altra, a mi no em mola, no? Si tires cap a una experiència, doncs vinga a fons, no? Sí, és que diré que els 4 aquí tampoc són molt de... Per exemple, teniu la Play connectada a internet? Sí. Ahir ho parlàvem. Jo sí, perquè em vaig haver de comprar algun joc que era més barat en... Però és a dir, jugueu amb... descarregueu DLCs, us descarregueu, feu partides online... És que jo no jugo a la PlayStation, no. Bueno. Ja no m'agrada. Home, jo sí... depèn, sí. Sí? A veure, és que jo suposo una mica l'expressió, jo jugo absolutament a tot i faig tot. És que per mi un videojoc és un compromís en el qual hi haig de fotre al mínim 2.000 hores en 2 anys. Si no li foto 2.000 hores... No em val la pena els calés que costa. No em val la pena gastar-me 60 euros. Molt lògic, molt lògic. No, perquè és que... I amb el Crusader Kings 3, tornant al tema, m'està passant això, que és que no em veig fotent 2.000 hores en aquest joc, perquè és que... És una inversió amb la qual no vols invertir. I sobretot quan arribes al final, que és quan et vols llançar per la finestra. Després de tot l'esforç que has fet. No faré spoiler del que passa, però no sé. O sigui, qui estigui jugant al Crusader Kings només per veure com acaba, ja pot deixar el joc a... Però acaba... Spoiler, però... No farem spoiler. I comença l'Europa Universalis 4, no? No tens el mod... No és un mod, és un DLC en el qual la teva partida del Crusader Kings, almenys el 2, es pot convertir en una partida de l'Europa Universalis 4. No ho havia sentit, això? A mi no m'ha passat. El que m'ha passat no és això, i no explicarem el què. Bueno. Bruce Willis està mort, al final. És el gran spoiler. Bé, jo només volia dir, jo crec que no és incompatible tenir el Game Pass o gaudir del que t'ofereix el Game Pass, que és poder picar coses, amb després agafar un joc i obsessionar-se amb ell. Jo és com vaig començar amb el Total War Three Kingdoms. O sigui, el Total War Three Kingdoms va sortir el Game Pass, vaig dir, hòstia, te'l descarregues, et mola i te'l compres, perquè més tard o més d'hora sortirà del Game Pass. El Game Pass és igual que Netflix o el que sigui, està un temps i després surten. I sí que et permet sortir-te una mica de la zona de
de confort i provar moltes coses diferents. A més, el Game Pass no és només grans jocs, o sigui, el Game Pass està molt ben equilibrat, són grans jocs, grans llançaments de dia 1, indis petits, vull dir, coses molt variades i té la seva gràcia. En tot cas, voldria que passéssim al següent bloc perquè tenim una trucada pendent amb el nostre convidat. Només dic que jo, per mi, sortir de la zona de confort és aixecar-me a les 7 del matí cada dia. D'acord? Perquè la zona de confort és dintre el llit, sobretot a l'hivern, i sortir de la zona de confort és haver-me de llevar, vestir... La zona de confort sí està molt bé. La zona de confort sí està molt bé. I jo crec que amb el tema dels videojocs, no ho sé, jo no surto a la zona de confort. He provat coses últimament, he fet el que tu em vas recomanar, provar coses diferents, i no m'han agradat gens. Bueno. No, o sigui, no m'han agradat. És que el tio els hi va portar A mi sempre agrada. Death Stranding i... Un joc. Dishonored 2. Ui, que no, són dos pedazos de joc. Jo és que em marejo amb aquests de primera persona, no? Sí. Jo me'l vaig comprar aquest i vaig jugar 5 minuts i ja estava marejada perduda. Sí, Sí. Però hi ha opcions d'accessibilitat que pots moure el FOP, que és el Focal Point of View o alguna cosa així, per persones que tenen el motion sickness, que és això que et passa a tu i que li passa a molta gent. I per això tenen aquesta opció. Perquè és que clar, mira, és que l'altre dia estava jugant al Soma, que veig que el tens i també et va manejar. Clar, el Soma és increïble, o sigui, és boníssim i és ja bastant antic, i estava jugant i dic, hòstia, un amigo tuyo ha jugado això, i veig la mira i veig 20 minutos jugados, dic, ja està, se mareo. Però és una llàstima perquè hi ha sistemes. El Soma no ho sé perquè és una mica antic, però els jocs que surten ara en primera persona sempre tenen una opció per... No sé com ho fan, però perquè la gent que té motion sickness no tingui. Si no tens els xiclets aquells. Biodramina. De biodramina. Que pots mastegar mentre jugues a videojocs. Bueno, mirarem, sí. Doncs bé, avui tenim amb nosaltres en Pau, creador, productor i presentador d'un projecte que ens ha cridat molt l'atenció, que és Viatge per les Terres Intermèdies. Un podcast, un lore podcast, diria jo, sobre Elden Ring, narrat a partir d'una partida d'en Pau amb el seu avatar Ithladin, una sense llum que ha perdut la memòria. A més, sembla que l'estància de Godric i els seus soldats en l'exili no ha estat lliure de la guerra. En el camí que du cap al castell podem trobar un monument format per enormes espases de pedra clavades al terra, que rememora una batalla passada. La inscripció del monument diu: la humiliació de Godric el Daurat. Després d'haver assaborit la derrota baix l'espasa de Miquela, ara s'agenolla i demana clemència. Recordem de la cinemàtica inicial que l'espasa de Miquela és Malenia, la semideessa que semblava una valquíria i lluitava contra Radan. Això de l'espasa de Miquela entenc que es refereix a que Malenia servia com a guerrera a Miquela, de qui parlarem més endavant. Segons el que diu este monument, Malenia es va enfrontar a Godric i el va derrotar. Pels que no sàpiguen de què estem parlant, Elden Ring és un videojoc de rol d'acció, guanyador del GOTY de 2022 i que representa la culminació de l'obra de Hidetaka Miyazaki, creador de la saga Souls i un dels desenvolupadors més influents i premiats al panorama actual. Poseu pausa, busqueu tot això a la Wikipedia i després podeu tornar per meravellar-vos amb el que fa en Pau. Ha produït un podcast sobre l'intricat i extensíssim lore d'aquest joc, pel que seguidament començarem a preguntar-li. Pau, benvingut a la Barra Roja, un programa de rojillos que juguen a videojocs, però deixa'm que abans d'entrar al tema comenci preguntant-te el que pregunto sempre als nostres membres i convidats, que és: com estàs i a què estàs jugant en aquest moment, tot i que m'imagino a què estàs jugant en aquest moment. Hola, què tal? Encantat d'estar així, que tenia molta il·lusió de vindre, perquè vos he estat seguint un poc, he estat escoltant els capítols que deu fins ara i m'està encantant, o sigui que no sé, per a mi, vull dir, m'encanta estar així. O sigui que com estic bé, precisament perquè estic així parlant amb vosaltres, i que estic jugant ara mateix, pues, efectivament, és fàcil imaginar-se que estic jugant a l'Elden Ring, perquè com podem parlar després en més detall, però el podcast aquest, bàsicament, va paral·lel a la meva primera partida, no? Aleshores, jo vaig començar, quan va eixir el joc, o sigui, fa ja
quasi 2 anys, no? Per ells. I vaig començar la partida, però és una partida com llarguíssima, perquè cada cert temps us paro, em poso a fer l'edició, el podcast, tot això, i aleshores però estic jugant això des de fa 2 anys i encara em queda, jo crec que la meitat del joc almenys, o sigui que estic jugant això, però al mateix temps sí que me vaig donar compte de que si no jugava altres coses també de tant en tant, com que crec que estava entrant en un bucle mental un poc estrany, de començar a tindre un poc d'odi al joc, com que tenia moltes ganes de jugar però al mateix temps volia fer el podcast i aleshores era com era un poc estrany, no? Entonces vaig dir, mira, igual si vaig jugant altres coses al mateix temps de tant en tant, se m'hi lleva un poc el mono de voler jugar i si no doncs puc també anar fent les dues coses paral·lelament. I bé, mentre l'últim joc que vaig jugar complet crec que va ser el Blasphemous 2, havia jugat Diablo, i ara l'altre dia vaig començar, no sé si continuaré de moment, potser m'ho dic per a més endavant, però vaig començar l'Armored Core 6, que és també de From Software, i és, diríem, el que estic ara jugant, a més de l'Elden Ring, que el tinc un poc ahí començat. Molt bé. Perdona, és el joc de metges? Sí. Vale, de robots verticals, no? Sí. Vale. En podem parlar una miqueta després. Jo crec que potser a mi m'agradaria almenys començar preguntant-te pel projecte en si, no? Com se't va acudir aquest projecte de viatge per les terres intermèdies? Val, bueno, així la història és bullada, però va, trintent, no crec. Sí. No sé, digueu-me més o menys, si veu que m'enrotllo molt, em pareu, No ho farem. Val, doncs bueno, la cosa va ser que clar, jo quan s'aprovava el llançament del Ring jo estava super hypejat, o sigui, era com el joc que més esperava des de fa moltíssim de temps, perquè clar, jo havia jugat tots els Dark Souls i tal, però una vegada ja estaven trets de feia temps, no? Per a mi jo els havia jugat tots, però era el primer joc que era com que anava a jugar el moment que s'estrenava, no? O sigui, que es llançava. Aleshores jo estava com en moltíssimes ganes. I clar, jo era com que li pegava voltes i com faré, quina build em faré, quina classe de personatge m'agafaré, no sé, com que li pegava moltes voltes a què anava a fer en la partida perquè volia que fos algo èpic, no? I clar, jo sempre això ho comentava amb els meus amics i és que jo no vull jugar a aquest joc, jo vull viure en aquest joc, o sigui, voldria que la partida fora com si estiguera jo dins del joc i el més immersiva possible com per a sentir-me com que estic dins d'ells. Entonces, el que se'm va ocórrer va ser, vaig a centrar la partida en el lore, perquè clar, jo el que pensava era bueno, primer perquè m'obsessiona el lore dels Dark Souls i tot des de fa molt de temps i ni veig que, per exemple, el lore del Bloodborne, que crec que és el que més temps li he dedicat a entendre perquè és el més complicat d'entendre, el vaig fer per a un amic meu que és el meu company de pis que va començar a jugar al Bloodborne i li volia explicar-me el lore, aleshores li vaig arribar a fer un PowerPoint de 250 diapositives per explicar-li que vam estar com 10 hores. Però això ho has de compartir, nosaltres volem veure això tinc intenció en algun moment fer alguna cosa amb això, un fil a Twitter sí, un fil a Twitter podria ser, però és que seria un fil etern, o sigui. No, una cosa, m'estic un poc per les rames, però una cosa que sí que havia pensat fer en algun moment, quan acabi el podcast i tot, és sí que potser fer-me un canal de YouTube o alguna cosa així i anar traient com si diguem vídeos explicatius típics d'estos de lore, més en un format un poc més reduït que no el podcast, que és una cosa monumental, no? O sigui, una cosa més concreta dels diferents jocs i tal, i bueno, crec, si no m'equivoco, que seria el primer, potser com canal d'aquest tipus en català, perquè no n'hi ha res. Sí. De fet, jo anava a preguntar precisament per això, és a dir, quins són els teus referents de Loreplay, perquè jo el que no havia vist mai, suposo que n'hi haurà, és un Lore podcast, no? Però sí que Loreplay és un gènere... Sincerament jo tampoc, jo no sé si hi ha. Clar, no sé, potser en anglès, no? En anglès jo crec que... No, sí que està aquest que va sortir, però el que passa és que se va començar, me pareix, a fer-lo després que començarà jo, però està de Vanessa Halloweenesa, sabeu qui és? Una streamer crec que està allà a Barcelona, que va treure un podcast fa poc que crec que era sobre el Bloodborne i ara crec que està fent també sobre l'Enric i tal, però no era tant com i sí que era més concret, menys capítols i més anant a la història principal i tal, i no tant de narrar una història. Això de narrar la història d'un personatge al llarg de la partida, això no sé si ho dic de meva, però hi ha algun altre per ahí, perquè al final, a saber, el món és molt gran. Però sí, o sigui, era un poc... és un poc així la història. I aleshores, bueno, jo el que deia abans vaig començar quan al final sí que va eixir el joc i jo vaig entrar ahí i la meva idea era això, no? De que siga full centrat en el lore, perquè jo el que pensava és, clar, és que
Nosaltres estem molt acostumats en els Souls, en qualsevol joc, a que tu entres com a jugador i estem superacostumats a que te ve un enemic, doncs què has de fer? Doncs pegar-li, no? Perquè és el que fem en els jocs, no? Però si tu entrares com a humà dins d'aquest món de repent, sense saber res de lo que passa, tu el primer que faries no seria agafar una espasa i ficar-te a pegar hòsties. El primer que diries què està passant així, perquè estic així, qui és este enemic, perquè ell té 8 braços o perquè està boig, no? O sigui, bueno, això és el que faries tu. Jo faria boleta i em ficaria a plorar amb un racó. Jo sortiria corrent, concretament. Segurament, però el següent pas després de plorar un rato segurament seria preguntar-te on estàs i per què estàs ahí tot això. Entonces, clar, jo intentava imaginar-m'ho d'aquesta manera, no? Vaig intentar centrar la partida de com si estiguera jo ahí i intentar fer lo possible per descobrir un poc, encara que és complicat, perquè clar, és molt críptic tot, no? Però descobrir per què estic ahí, quina és la història d'aquest món, si hi ha bàndols, però a quin bàndol té més sentit unir-se o aquí s'ha de recolzar, aquí no. I això és un poc la història que volia jo com donar-li. Aleshores pues, ho vaig centrar molt en el tema del lore i tal, i clar, la meva idea era, vaig intentar, en lloc de fer lo típic que he fet sempre en aquests jocs i que molta gent fa, que és, te jugues el joc, no t'interes de res, i després, si t'interessa, vas a buscar vídeos del Batividia o de qui sigui, d'estos que fan vídeos de lore, i ho entens ja més o menys tot així per damunt, que és el que jo he fet sempre. Clar, en este tenia com el repte de dir, vull intentar entendre-ho jo tot, o almenys tot el que sigui capaç de dar, per mi mateix, no? I aleshores, la meva manera de jugar al joc va ser, agafava el joc i em posava el portàtil al costat, i aleshores totes les coses que anava trobant, de que foren mitjanament interessants per al lore, les apuntava, no? I aleshores, clar, la partida duia 300 hores perquè és una manera de jugar superlenta, no? O sigui, anar apuntant tot el que trobes i tal, i al final, claro, de repent és com que duia com la meitat de la primera zona de Necrolimbo aquesta, o sigui, que és una zona de moltíssimes que hi ha i sols en la primera meitat ja duia com 30 pàgines del Word este. I la gent em diria, però és que en això has de fer alguna cosa, penseu a Reddit o fes no sé què tal. Però pensaves que això aquí li té que interessar, un textaco ahí super desordenat, a més. I entonces he estat pensant com li podria millor traure algun projecte a partir d'això, i se'm va ocurrir lo del podcast perquè era una forma d'anar contant com aquesta idea que jo tenia, com de fer d'estar jo immers ahí en l'univers, com si fos una història concreta d'un personatge que està ahí i tal, doncs fer-ho tipus narratiu. Al principi era els primers capítols que vaig gravar, que després ja els vaig gravar millor, però el primer try, diguem, d'això van ser jo sols parlant, o sigui, jo anava dient, o sigui, anava contant el que anava fent el personatge, però anava jo sobretot elucubrant ahí en idees que se m'ocorrien de lore i tal, no sé què, perquè al final vas veure que això era molt turra, o sigui, era un poc infumable. Aleshores el que vaig pensar després va ser la idea de lo dels diàlegs, que és lo de que en lloc de dir, bueno, aleshores si Tladin es troba en tal personatge que li diu no sé què, doncs en lloc de dir això, pues integrar-ho millor en una veu diferent per a que tinga més dinamisme el podcast, que no siga sols la meva veu, i posar a una persona que diguera pues, el que és el diàleg, no? I el següent pas ja va ser, al principi només era pues, literalment copiar i pegar el diàleg del joc, que el diguera una persona i ja està, jo seguir parlant, i després em va ocurrir, i si en lloc de ser la persona que parla ja està com en el joc, perquè al final el joc no és un diàleg, és un monòleg en realitat, perquè el teu personatge no parla. No. Doncs tu vas a un personatge i ell, aquest personatge, et diu coses, i ja està. En lloc de, al principi ho feia així, i després em va ocurrir, i si li dono veu al meu personatge, i si és més un diàleg, és com més tal, i damunt li dono com un poc més aquest rotllo com narratiu, no? Com de història d'un personatge, com una partida de rol, un poc, en certa manera. Sí, és que de fet el que fas és això, és rolejar, t'agafes el teu personatge i fas molt de rol, vull dir que et crees línies de diàleg, no? Sí. És que jo volia preguntar-te, perquè has parlat una mica de la producció, no? De com reculls el lore, no? I a mi m'ha cridat l'atenció això, no? Perquè m'agrada molt com transmet la sensació d'estar recorrent, precisament el que has dit, recorrent aquest món i des de primera persona recollint tots aquests testimonis de lore a través del que veus amb la mirada, dels objectes que reculls, no? Vull dir, això està molt ben transmès, però la meva pregunta és, sent com és la teva primera run i per tant, sense saber el que et trobaràs, sense saber quins són els límits, per exemple de Necrollim, quan s'acabarà Necrollim i podràs treure conclusions d'allà, com ho fas? Perquè, clar, ja sabem que les converses amb els NPCs se'n van, o sigui, la segona vegada que parles amb ells no diuen el mateix, llavors ho graves, per exemple, perquè suposo que de forma professional jo el que faria seria gravar-me i llavors poder veure el que diuen els NPCs, perquè clar, és que si no... Com ho fas llavors això? Com ho sistematitzes?
I això ha sigut un procés, Jo al principi anava un poc així anar provant, o sigui, al principi de fet la meva idea era bueno, doncs jo jugo una estona i quan veig que ja tinc prou material faig un capítol, i després jugaré una altra estona i un altre capítol, i al final vas veure que aquesta forma no, perquè era molt erràtica, perquè al final els capítols quedaven molt inconexos i de sobte podries parlar d'una cosa que ja havies parlat fa 5 capítols, entonces vas dir, vaig hem de fer una manera que quede tot més organitzat i més tal, i també per lo que dius, que al final estar apuntant tot el rato el que vas trobant, els diàlegs dels personatges, pues arriba un punt que no és factible, no? Entonces vaig començar a fer-lo de gravar, o sigui, jo jugo en la Play, i en la Play pots gravar els últims segons no? que has jugat i pots fer captures de tot el que vulguis, jo tinc mils i mils de captures ja del joc i vídeos i tal, i aleshores el que feia era això, i la manera que tinc ara de funcionar, que de moment està funcionant prou bé, per lo que dius tu, no? De que al final no saps quan va acabar això, quan va acabar cada zona, no tens ni idea, entonces no pots organitzar. Entonces el que he decidit fer és, per a no perdre tampoc aquesta idea de que sigui com paral·lel, perquè podria jugar tot el joc i després fer tot el podcast, però no era aquesta la idea. Entonces, el que se'm va ocorrir com a punt mig un poc és, jo el que faig és, primer, una fase que és com de recollida d'informació, o de jugar, en veritat, o sigui, jo jugo, i el que faig és jugar una zona completa fins que dic, he jugat aquesta zona, així, en aquesta zona, per exemple, Necrogym, no? Jo vaig jugar tot Necrogym i vaig dir, així n'hi ha prou de l'hora com per a fer una temporada de 10 capítols, més o menys. I aleshores vaig parar ahir de jugar, havia recollit de totes les captures, de totes les descripcions i de totes les coses que m'interessaven i els vídeos i tal, i aleshores això més o menys me va ocupar un parell de mesos de jugar-hi a part i de recollir tota aquesta informació. I després ve la fase que és més sí, 2 mesos. Que, clar, penso que jo també jugo, és una manera de jugar molt... A mi és horrible veure'm jugar, a vegades de vicis... Bueno, deus estar quiet mirant al voltant i llegint peces del lore. No sé si heu vist el Juso Montero, que va fer streamings i tal, doncs és un poc aquest rotllo, o sigui, jo no puc tirar fàcil 10 minuts mirant un relleu d'una porta per a veure si hi ha algun símbol que te porta alguna idea, que la majoria de vegades no, o sigui, la majoria de vegades després d'ahir no trac res, però jo què sé, m'agrada, no? M'agrada com... I aquesta sensació com de que soc un poc arqueòleg, saps? Com que estic ahí en el món fent un poc d'arqueologia, està guai. I aleshores el que faig és això, no? O sigui, estic aquesta primera part d'estar recollint la informació i després paro de jugar, que és la part més difícil, perquè ara estàs en totes les ganes, en tot el món, i tens que parar, però és que si no me forço a parar i me fico a fer-ho, després ja sé que no ho faria, entonces com que me ve. Tinc prou força de voluntat al final, com per dir, pues paro i ja està. Entonces ahí paro i començo el que és la fase que és la més dura, diguem, més dura no, però la més llarga i densa, que és la d'escriure el guió. Clar, és agafar mils de captures d'informació, organitzar-la, perquè el joc està super desordenat, la informació. Te trobes una descripció que te parla una cosa i una altra al cap de 2 o 3 hores que te torna a parlar d'això perquè ni te recordes el que tal. Entonces tinc que m'organitzo les captures en carpetes, segons els temes, tal, no sé què, i decidís que en cada capítol de què vas a parlar, perquè sigui més o menys integrat, i després escriure el guió, que jo el tinc tot escrit, vull dir, no improviso quan gravo, o sigui, el tinc tot escrit i jo vaig llegint. I aleshores... Sí, m'imagino perquè realment està molt ben escrit, es nota que està produït tot la narració. Sí, i aleshores és com que el que faig és escriure el guió, entonces, clar, això em costa normalment més temps que el que m'ha costat jugar-lo, perquè és més això, no? Més o menys cada temporada potser poden ser entre 80 i 100 pàgines de guió, perquè clar, són uns 10 capítols cada temporada de mitja hora cada un, o sigui, al final són unes 5 hores cada temporada, però és molt de text. I després és la part millor més densa, però a mi m'agrada en veritat, perquè és la part en la que hi vaig aprenent més de tot el que és això. I després vaig a la part més divertida per a mi, que és la de gravar. O sigui, al final ja tinc tot el text i és simplement gravar. Això m'ha costat prou poc, en realitat. En una vespre puc gravar 2 o 3 capítols i al final... I després gravar els personatges, que també és prou divertit, que és, vaig enganxar a un grapat d'amics meus i dels meus germans i tal, i els dic, mira, graveu-me així a sota, i aquesta part és prou divertida, en veritat. També he anat aprenent un poquet en el temps a com col·locar la veu, aquest tipus de coses, no? Com col·loques la veu per a que no quedar-te sense veu en seguida, o per a que s'escolta després millor, o als personatges quines coses dir-los per a que no parega molt com que estàs llegint, no? Sinó com que jo sempre els dic, exagereu molt quan parleu, encara que vos parega sobreactuat, després quan ho escolteu no queda sobreactuat. Clar, al final no són actors, són gent normal, no? Entonces no saben el millor tal, i jo tampoc tinc ni idea, però jo què sé, a poc en el temps vas per ensai i error, vas veient coses que sonen millor i que queden millor i vas aplicant i ja està, poc a poc vam fer així.
Escolta'm, i jo et volia preguntar una altra cosa. Jo estic una mica obsessionat amb aquesta idea de que és la teva primera run, vale? Per moltes raons. Una d'elles és el tema dels spoilers, no? Quan vam parlar per e-mail, no? Em vas explicar, doncs, d'alguna manera em vas intentar dir no em feu cap spoiler, perquè clar, jo en realitat encara hi estic jugant, no? Tranquil, no hi haurà cap spoiler. Però jo sí que et volia preguntar, no tens por de perdre't alguna d'aquestes quests que amaga molt bé From, de deixar-te-la perquè estan precisament molt ben amagades, o precisament perquè passes tantes hores observant els detalls de les portes, saps perfectament que no et perdràs absolutament res, i se quedarà, perquè la veritat és que a mi clar, tu hi ha moltes maneres de jugar als Souls, no? La meva és una manera especialment ansiosa, precisament. Jo no puc recollir lore en una primera run, o sigui, se'm faria impossible perquè diguéssim que el magnetisme del gameplay em porta a seguir, no? Aquella cosa de has guanyat, endavant se t'obre, a més, no? Tota aquesta escenografia impressionant que tenen els jocs de From, que obres una porta i de cop se t'obre un univers davant, no? Se't suggereixen tantes coses visualment. Jo necessito pensar, no puc anar mirant tantes coses. Llavors em fascina una mica que tinguis aquesta capacitat per parar i per dir no, jo vaig a mirar fins a l'últim detall i tal i qual. És una cosa que jo amb una primera run no he pogut fer mai, i de fet només ho he fet amb una segona run del Bloodborne, és l'únic que em vaig parar realment a recollir l'ore, a caçar l'ore. I llavors, tens por llavors de perdre't alguna cosa sense buscar? Perquè em refereixo a això, no? Que a vegades t'has trobat un personatge, fa molt que no me'l trobo, hòstia, que ja se m'ha saltat la d'allò, ho busco el nom del personatge per si a cas, del plan, no, ara apareix al costat d'aquella foguera, saps? Tens por de perdre't això? No mires mai res? Tinc aquesta por constantment. Sí, perquè és veritat que és això. A mi m'agradaria poder fer tot el 100% en la primera run i poder contar-ho tot en el podcast i tal, però jo soc conscient que és impossible, per diverses raons. Primera, perquè el mateix joc normalment, imagino, no sé perquè no ho he buscat, però en els altres Souls sol ser així, que moltes vegades hi ha quests, per exemple, o coses que no pots fer les dues al mateix temps, no? Perquè si fas una, doncs l'altra s'enfada i aleshores no pots, tal. I aleshores, com que no pots fer-ho tot. Doncs això per una banda. Doncs hi ha vegades que he de prendre decisions que, clar, com prens la decisió? Perquè jo me puc... A veure, tu pots fer-te una idea de vegades de dir, bueno, si a este li dic que vale, que l'ajudo a matar a no sé qui, però segurament aquell altre s'enfadarà perquè se duen mal. Però hi ha vegades que From funciona molt poc lògic, no? O sigui, que de repente vas a una cosa que té un efecte que tu no t'esperaves per a res, i això és un risc en el que jugo, però crec que està guai també jugar en aquest risc perquè li dona encara més rotllo al rol, en el sentit de que al final jo me trobo una decisió que tinc que prendre en un moment donat i jo el que intento pensar per aprendre-la és què faria Isladin en aquesta situació, no? Tenint en compte la psicologia un poc que jo li he donat al personatge, les coses que jo he anat dient en el podcast, i això li dona com més rotllo rol, un poc, no? I clar, això el que fa al final és que, bueno, això te fa una banda perdre't coses per les decisions, i jo no m'he posat a buscar per internet quina decisió he de prendre per a fer el millor, no? Doncs no ho busco, jo decidisc en aquest moment el que crec que tal. I per altre també està el que, clar, com tampoc busco en internet com fer les zones al 100%, però òbviament jo és possible que me perda coses. Crec que el que és explorar no em perc quasi res, perquè sí que vaig molt al mil·límetre, o sigui, jo vaig fent literalment zig-zag per explorar cada metre quadrat. Aleshores, dubto que me perga coses d'aquesta part, però és possible que ja hagi hagut algun mur il·lusori d'estos que no tal, o alguna cosa que m'has saltat, però també és algo en el que jugo un poc. O sea, vull dir que, com que tampoc la idea del podcast és en este podcast us vaig contar el 100% de tot, en este podcast us vaig contar una història de les possibles, saps? De les infinites possibles que hi ha, de la que ha fet el meu personatge jugant, i és de la seva gràcia, contar un poc com una història concreta, sabent que te pots perdre coses. De fet, una cosa que jo crec que fa molt guai els Souls, i que crec que és un punt molt a favor del seu disseny, és que dissenyen els jocs assumint que el jugador se perdrà coses. I això és una cosa que no sol passar en els jocs. És atrevit fer això, sí. Sí, és atrevit. Perquè, o sigui, per exemple, si tu penses, no sé si has jugat en el Dark Souls 3, no? Però un dels bosses més espectaculars i millors fets i tal, que és el rei sin nombre aquest, i s'està en una zona que per a poder arribar a aquesta zona has de fer una sèrie de coses. Has de fer un gest, no? En una almena has de fer un gest concret. Has de trobar un gest en un lloc, després t'has d'anar a no sé quin altre lloc totalment llunyà i fer aquest gest en un lloc concret per a que anar a transportar, i és com, però per favor, saps? I és com que això... I a més és la solució d'on està el fill, no? Perquè aquell és el fill del Gwyn, no? Si no m'equivoco. Sí. Clar, vull dir, és el plan de... Vull dir, estan tancant una de les pàgines més discutides del lore de Dark Souls. Sí, i te la maguen ahí superavalat. Però perquè jo crec que ells també juguen molt en el tema de que... I al final crec que és un joc que juga molt en el tema de la comunitat, que saben com és la comunitat. I saben que al final la gent està tan obsessionada en trobar-ho tot en aquests jocs, en la comunitat, diguem, més forta,
que al final saben que acabaran trobant tot per molt amagat que estiga i ho acabaran penjant i la gent pues, acabarà buscant a internet i ho acabaran fent, saps? Vull dir que crec que això també, però que igualment a mi m'agrada com aquesta idea de que és un joc molt rejugable perquè tu el jugues i segurament la segona vegada que el jugues si te poses a buscar diràs, hòstia, pues jo no ho havia fet, això tampoc i és com molt, és una manera de jugar que a mi me pareix que és com molt em sembla més realista de dir estic en un món que és més gran que jo, saps? O sigui, no és, això és un joc fet per a mi, perquè jo me distraga, me donen conceptes perquè me distraga, és com una cosa més gran, tu pots trobar-ho tot o pots no trobar-ho tot, però, saps? Vull dir, no és una cosa que estigui feta per a tu. O sigui, sí que està feta per a tu, però ja m'entenem, no? La sensació que transmet així. I això, entonces, bueno. Perdona, jo crec que has donat en un dels claus, que és que sembla que l'univers, sembla que el món tingui vida pròpia i que no sigui al servei del jugador, del protagonista, sinó que passen coses independentment de tu, diguéssim. A diferència d'altres jocs on es nota clarament que aquell vilatà, que aquell monstre, que aquell estan posats per tu. Crec que has donat en una de les claus que fa tan diferent aquesta saga que el Dani, doncs, bueno, té en un pedestal i crec que tu també, no? Està clar que sí. Sí, jo prou, sí. Jo volia preguntar, i de fet és una cosa que havíem parlat amb el Víctor, que és el tema de, com a caçador de lore, podríem dir, ara ja hem sabut, hem après, no?, que vas fer aquest PowerPoint de Bloodborne que el necessito veure, realment. Estàs trobant diferències en l'estil de l'estructura, de la presentació de la narrativa respecte als altres Souls, i per tant, si les has trobat, creus que té a veure, no?, amb aquesta col·laboració amb el George R.R. Martin? Jo sí que n'he trobat prous i de fet això és una cosa que em va fer canviar un poc el rumb de lo que és del podcast per la manera que vaig veure que estava fet el joc, que és diferent a les anteriors, i és que jo tinc la sensació de que la història, dins de que seguís sent supercríptica respecte a qualsevol altre joc, és prou més clara que en els altres Souls, em fa aquesta sensació. No sé si té que veure en la intervenció del George R.R. Martin o què, però sí que em fa la sensació de que, almenys el que és la història principal, em fa la sensació de que te la van explicant més o menys i te va quedant prou més clara del que tal. És que, clar, això em va fer canviar un poc la idea, perquè jo, quan vaig començar a fer el podcast, jo pensava que seria com en el Dark Souls, que literalment no entens res. O sigui, a no ser que te vaig a buscar per internet o que vaig a superar el detall i no tot i tal, és supercríptic i no entens quasi res. Entonces jo és com que pensava que seria un poc així i aleshores jo com que em posava a teoritzar sobre tot el que anava a trobar, no? Pues al principi en Necrogym ja trobes, com se diu, descripcions dels objectes que et parlen de Malenia, del Godwyn, de no sé què tal, de gent que no vas a veure fins a l'ací moltíssim de temps, no? Però jo ja llegia això i dia, bueno, vaig a interpretar en base a tot, i després veia que potser el mateix joc i aquesta informació després te la revela molt clarament més endavant i dic, hòstia, pues esta teoria que jo havia fet als primers capítols ja no té sentit, no? Entonces, com que a partir de la tercera temporada vaig canviar un poc el d'això i dir, no vaig a teoritzar tant, a posar-me a parlar tant de lo que podria ser este personatge que tal, perquè segurament ja el joc m'ho acabarà contant, saps? O sigui, el joc és més clar del que penso, del que pensava en un principi, i aleshores estic intentant més com... Crec que la riquesa que té sobretot el meu podcast és que vaig com que sí que intento donar explicacions a cosetes més moltes vegades secundàries, és a dir, no? Pues en esta mazmorra, no? o en esta presó que te trobes un detallet molt tontos que no tenga res que veure amb la història principal, però dius, pues això a mi me fa la sensació que això és perquè a este tio el van empresonar i després tal, i potser és una cosa supersecundària, no? Però això normalment no ho conten en els vídeos més generals de l'Ore, i a mi sí que m'agrada contar aquestes coses, perquè són les que donen riquesa al món. I per aquesta part sí que crec que està, però per el que és la història principal sí que deixa un poc com que el joc me la vaig a contar i no anticipar-me molt, perquè si al principi sí que ho feia i crec que aquesta part de l'hora, clar, és que això crec que fa un poc menys atractiu el podcast, perquè per una persona que ja ha jugat tot el joc, si està escoltant-me i de sobte veu que començo a divagar en coses que diu, però això no és així, això, saps? Perquè hi ha moltes coses de les que els oients saben més que jo, perquè ja l'han jugat, saps? Entonces estic intentant com centrar-me més en les parts que crec que el jugador se pot haver saltat, o que el jugador pot... Aquestes coses secundàries que el jugador no ha vist i jo les explico. Intento donar-les una interpretació meu. I, perdona, no et fa por que l'haver
participat R.R. Martin estigui inacabat el joc, com ha fet amb la seva saga de Joc de Trons, o l'hagi acabat de manera ràpida, com va fer amb la sèrie, amb escenes totes negres. No tenen una mica de por que aquest senyor que ha participat d'això i que ha deixat la gran saga inacabada, i a molts lectors com jo, que ens hem llegit el quart, no sé si t'has llegit el quart i el cinquè de Joc de Trons. No he llegit res, però he vist tot. No, el quart i el cinquè no cal. No cal, que te'ls puc resumir jo en 10 minuts un dia, si vols. No et fa por que estigui inacabat el joc, ja que ha participat R.R. Martin? A veure, inacabat, és clar, podria ser que estiguera inacabat. Pensa que estàs parlant amb el Víctor, no? És una pregunta de broma, no cal saber respondre. No, però sí que és veritat que també, o sigui, jo no sé com acaba el joc, però tampoc, o sigui, perquè una possible podria ser, imagina que això, la idea siga que siga una saga, no? I que hi hagi diversos jocs després del Elden Ring, i clar, ahí sí que tindria sentit dir, el George R.R. Martin estarà com per a fer més jocs, com per a participar en les següents tal, però com ni siquiera sé si van a haver més jocs que, de fet, segurament coneixent a From Software, que a vegades fan un joc, tot el món demana una segona part, però mai la donen, i es queda ahí, doncs igual ja se queda tancat ahí per a sempre i ja està, no? No sé. Jo respecte a això de... Sí que és veritat, perdó, que sí que he notat la participació del George R.R. Martin en algunes coses, que, clar, jo no sé fins a quin punt realment la participació d'ell és com molt decisiva, o sigui, en el sentit de que no sé fins a quin punt com que ell, o sigui, fins a quin punt ell ha participat o és més un d'això de reclamo, no? De dir, bueno, pues ha participat un poquet, no molt, però així podem posar-lo com que ha participat i si no, pues, més gent o jugarà i tal. Però sí que he notat moltes referències al seu univers i al Joc de Trons i tot això, i també la manera del tema de les famílies, i no? Que hi ha diverses famílies que estan confrontades entre elles i tal, i això no ja ha passat tant en els anteriors Souls. Sí, el tema família. No recordo d'aquesta forma. Aquesta manera de contar la història, perquè clar, això podria ser també que siga per influència del propi Miyazaki, que ha dit, doncs, vaig a intentar seguir la línia d'este home que m'agrada molt com escriu, no necessàriament que sé que haig de... A veure, ells sí que diuen que ell va participar prou, com que de fet ell els va donar com un text prou llarg explicant-los com una possible... No? O sigui, segur que els de From ens van donar com li van donar unes pautes concretes de dir, pues, aquestes són les idees principals, i a partir d'ahir ell va desenvolupar pues, totes les famílies tal. Això és el que diuen, però bueno, a saber. Sí, home, jo el segueixo veient extra Souls, o sigui, segueixo veient... O sigui, no sé, a mi si no em diguessin que està el George R. Martin pensaria que ho ha escrit el Miyazaki i la seva gent tranquil·lament, perquè són els mateixos temes, les mateixes estructures, tot. Sí que el tema família, sí, però al final també tot el pes que hi ha a la família de Gwyn, també. Hi ha un personatge que a mi sí que em va semblar que canviava molt la manera d'encarar una narrativa molt més accessible i una mica molt per tots els públics, que és la figura aquesta del Gideon Ofnir, que per primer cop veiem en un Souls un NPC que té un discurs desplegable, no? O sigui, que tu vas al Gideon i li dius parla'm d'aquesta persona, jo per lo que recordo això en els Souls no havia passat, o sigui, diria que no, o sigui, el tema de poder dir parla'm d'aquesta persona, saps? Llavors és com una manera, és com una mena de fita en la qual qualsevol jugador pot tornar i dir, espera, què em falta per fer? No? Llavors ella t'explica i tens una llista, no? Això per mi sí que va ser del plan. Sí, és una guia, al final el Gideon Ofnir, a més el nom s'apareix, no? És una guia de lo que és el lore un poc perquè el jugador no estigui tan perdut. I és de les coses que jo crec que és molt encertat el que dius, o sigui, com que canvia respecte als Souls en quant a que sí que tenen un interès molt clar en que el jugador conega mínimament la història del que està fent, per almenys el que és la història principal la tinga més o menys clara. Això en els anteriors Souls no passava. Els anteriors Souls jo crec que ens la pelava totalment que tu tingués la història o no. Saps? O sigui, el que tenen clar que tu jugues el joc i que això pues, te pot agradar perfectament sense tenir ni idea de la història, perquè no va d'això, el principal no era el combat i la part de gameplay i tal, i la història era com una cosa secundària que si vols entrar està guapíssim, però no és necessari, no? I així sí que crec que han apostat perquè la història sigui com algo més central, almenys el que és la història principal, però ja et dic que, home, vull dir, jo estic fent el podcast de tinc com 300 pàgines en només la meitat del joc, vull dir, hi ha moltíssim més de lo que les coses principals aquestes bàsiques que te diu el Gideon Ofnir, no? I aleshores, clar, aquesta part segueix estant, no? O sigui, està una part principal que sí que té la disseny clara en el joc prou clara, si tu vols, per almenys a poc que t'has enterat t'enteres. Però hi ha moltíssima altra, és un iceberg, no? O sigui, hi ha moltíssima altra que no te la diuen tan clara que has de rascar. Això segueix sent prou Souls.
Bueno, Pau, vinga, jo volia exposar-te les que per mi són 3 flaqueses de l'Elden Ring, vale? Llavors, m'agradaria saber la teva opinió. Primera, estarem d'acord que el món obert pues, és una genialitat, vale? Vull dir, jo soc molt fan dels nous Zeldas, per exemple, i clarament l'Elden Ring el que ha fet és agafar i intentar fer un Zelda amb aquesta cosa de que t'orientis visualment, no? Que trobis les fites, que marquis tu en el mapa. A mi això m'encanta, perquè els jocs, sobretot indis, que han intentat fer això de no posar-te mapa i que siguis tu que et faci dibuixet, a mi això em torna loco. Llavors a mi això pues, m'agrada moltíssim. I a més ha estat una manera genial d'acostar a un públic una miqueta, ser més accessible, no? Respecte a aquesta famosa dificultat dels Souls. I aquí és on jo li trobo una mica una flaquesa, perquè m'explico una mica, en ser un món obert, com tu ja saps, pots sortejar la dificultat bàsicament perquè el joc t'estimula, el seu disseny t'estimula que te'n vagis por ahí, pugis de nivell, trobis nous armaments i tornis i siguis molt més fort del que podries fer en un Souls normal. I ja no passa allò que passa en un Souls normal, que és que t'has de cenyir a aprendre't el patró de l'enemic, i llavors per tant per mi es perd una mica, o en la meva experiència personal s'ha perdut aquella satisfacció immensa de dir, hòstia, és que he patit tant, allò que acabes amb les mans suades i la tremolor a les mans, no? Això m'ha passat que clar, que jo realment també soc d'explorar-ho tot, i a tu, clar, jo no sé com acabaràs, però si tu estàs explorant tant, estaràs pujant molt de nivell. I què passa? A mi em va passar que a certs enemics una mica rellevants arribo i no m'haig d'aprendre el patró, perquè en tinc prou amb donar un parell de voltaretes i donar-li que li trec gairebé mitja garra, saps? Llavors a mi això m'ha trencat una mica, m'ha acabat... Clar, és com deies abans, no? Es pot jugar de moltes maneres i hi haurà gent que no ho faci així, que vagi d'una manera molt més orgànica, no com els comidos com nosaltres, que explorem fins a l'últim cantó de la costa, després baixem a la platja i a veure si ens hem deixat alguna cova. Clar, jo al jugar així, clar, hi ha hagut un moment en què se m'ha fet massa fàcil. T'està passant o com ho veus tot això? Sí, o sigui, a mi em va passar això també i totalment d'acord en que no sé si diria que és una flaquesa, i ara explicaré per què, o sigui, perquè crec que pot tindre el seu sentit, però per a mi sí que és veritat que o sigui, com m'agrada a mi jugar als Souls i la manera que tinc de jugar, i també per comparació amb els altres i tal, sí que és veritat que molts coses se m'han fet més fàcils dels que m'esperava, en el sentit d'això, no? D'explorar tant que això, ja no tant per haver aconseguit moltes, bueno, sí, també per haver aconseguit moltes runes o perquè he aconseguit moltes pedres d'estes de forja per a millorar les armes, tot això, no? I aleshores arribes un poc xetat, no? Al boss, diguem, no? També perquè jo tinc un poc la mania, que igual no hauria de fer, però tinc un poc la mania d'arribar a una zona nova i me diuen, tens que anar a tal castell, que ahí està l'enemic principal, la gran runa, que no sé què tal, i jo dic, però vaig a primer explorar tot i després entro al castell. Totalment, clar. És que com es pots anar directament? No s'ha d'anar directament, has d'explorar la resta de coses. Exacte, sí. Perquè el mateix joc jo crec que t'intenta enfocar que vagis ahí primer i després ja si vols explores, però pues cada un juga com juga, no? I jo sí que soc de primer explorar-ho tot i després entro al castell i clar, moltes vegades vas prou xetat, diguem, no? Però molt de nivell per al que està. A mi és veritat que com ja he jugat a molts Souls i la part de gameplay i tal ja la tinc un poc com coberta de dir, no m'està sorprenent tant la part de gameplay, perquè ja és un poc continuista, no? Respecte als Souls, com que la part de combat de dificultat tot això m'encanta, però ja la vaig viure un poc en Souls, i així com estic a mi més centrat en el lore, sí que és veritat que la part de món obert m'agrada molt perquè me veig que encaixa molt en el... O sigui, jo no soc superfan dels mons oberts perquè sí, no? O sigui, jo què sé, doncs... O sigui, que si no aporta res, me veig que és un poc com per tindre la sensació de, mira, quina potència tenim per a fer videojocs, no? Que fem un món enorme, tal. Però si no aporta tal, no? Pues, això. Però crec que sí que aporta, ja no sols perquè és molt com el Zelda, que me penso és com el que tu dius, no? Com s'ha de fer bé un món obert, posant-te punts d'interès per anar a explorar aquests punts i tal, i no el minimapa que li dones la missió i te porta la missió en una fletxeta, que al final mires més el minimapa que el tal, no? Me veig que és un món obert ben fet, i llavors me veig que encaixa prou bé en el lore per el tema de que al final, si tu compares els altres jocs, per exemple, en tots els altres jocs, normalment tu estàs en un univers, no? Però dins d'aquest univers tu no explores tot l'univers, o sigui, tot el món, tu explores una regió que és en la que tu pots jugar, no? Per exemple, el Dark Souls seria l'Ordaland, no? Però després de l'Ordaland tu saps que hi ha per ahí més països i més coses, però no pots anar.
I entonces en aquesta regió hi ha un rei normalment, que aquest rei acaba sent pues, moltes vegades l'enemic final o potser però la història gira un poc entorn a aquest rei, no? I tu estàs en una zona tal. Això té sentit un poc, al final la zona pues, siga xicoteta perquè és una sola regió en un governant, no sé què tal. Així és que el lore s'expandís moltíssim més que això, perquè si ja no és un únic país en un únic governant i tal, o sigui, sí, està el senyor d'Elden, no sé què tal, però hi ha moltíssims altres senyors que governen en altres zones i què tal, i estan enfrontats entre ells tal. Això per mi té més sentit que això vagi acompanyat d'un món molt més gran en el que en cada regió tu no notes que esta regió sols és un nivell d'un joc, tu notes que aquesta regió és literalment un país no, però en plan saps? Una zona gran que està governada, que té sentit que si és una zona governada per un senyor, doncs aquesta zona siga enorme, saps? Sí, però Pau, perdona que t'interrompi, estàs sortejant la pregunta, m'he donat compte que no m'estàs responent si t'ha passat lo de la dificultat o no. Sí, m'ha passat. Vale. Sí. Però m'ha semblat que estaves intentant defensar l'Elden Ring i aquí en aquesta taula ningú ataca l'Elden Ring, creu-me, perquè si no els expulsaria de la sala, o sigui, no passa res. Ho faré ara mateix. Penses que els Dark Souls et validen a través del patiment? O sigui, és Dark Souls el crossfit dels videojocs on la gent necessita patir molt fort i fer un esforç molt gran i després publicar-ho a les xarxes socials per sentir-se admirat, diguéssim? Al revés segur que passa, o sigui, el crossfit és el Souls dels gimnasos, no? Però, sí. O sigui, no sé si, jo no diria que et valida, però sí que sé que és una cosa que passa molt, que la gent com que no? O sigui, està a aquest punt de fardar molt, de dir, pues he passat un Souls, soc un real gamer, no sé què. A mi d'aquesta part, crec que ha arribat un punt que és un poc tòxica, o sigui, la part d'estar com de venerar tant aquesta dificultat i que per tant pues, si no has jugat un Souls eres un jugador casual, no? Sí. No sé, o sigui, em penso un poc tonto i per això també al final li resta un poc d'importància a aquestes coses de lo de que el Elden Ring diuen pues, se fa més fàcil perquè no sé què tal, o sigui, sí que jo estic totalment d'acord en que per a mi com a jugador com soc jo m'agradava més la part de gameplay dels altres Souls en quant a que la dificultat estava molt més regulada, en quant a que tu arribaves a un boss i arribaves sempre en el mateix nivell perquè és el nivell que el joc t'ha permès arribar. Encara que, bueno, en l'1, per exemple, com sí que tens molts camins diferents que pots agafar des del principi, també hi havia maneres un poc, no? Sí, en tots pots grindejar una mica, sí, però és molt incòmode de grindejar. A l'Elden Ring el disseny està fet perquè, clar, et convida a que exploris. En els altres zones era estar en una altra foguera, buscar un punt de grindeig, era una miqueta... Sí, això és cert. De totes maneres, a mi també t'he de dir que a banda del tema del lore, que s'incaixa en lore, que això ja pot ser més secundari, sí que crec que em pareix que és una decisió conscient que han pres de dir som conscients de que fem un món obert, això et permetís una opció alternativa que és més fàcil, però crec que segurament és una decisió conscient i no me pareix tampoc mal, en el sentit de que crec que jo cada vegada com que idolatro menys aquesta part com de la dificultat dels Souls, no? O sigui, sí que mai he estat com d'acord en que als Souls li faci falta un mode fàcil, no? De dir, d'anar al menú i posar el mode fàcil ja està, perquè me pareix que és com massa poc... O sigui, com massa una manera molt burda de fer-ho, però és que me pareix que en l'Elden Ring no és que no diria que és un mode fàcil, perquè tampoc és fàcil posar-te a explorar per tot arreu, el món està ple de gent que te vol matar, saps? No és algo fàcil, però sí que és una manera de dir, a mi la part, pot haver molta gent que diu, a mi la part d'estar pegant-me contra una paret infinites vegades des que mato el boss, perquè ja m'ha après al detall els moviments i ja arriba un punt en el que ni siquiera estic pensant perquè les mans me van a soles, perquè ja s'han après, la memòria muscular ja s'ha après tal, que això està guapíssim quan entres ahí i la gent que li agrada està molt guai, però entenc perfectament que hi ha gent entenc perfectament que hi ha gent que no li agrada aquesta part i que diga, a mi m'encanta l'univers dels Souls i m'agradaria poder jugar més als Souls i tal, però és que és tan xungo que no puc entrar, no sé què, i crec que en l'Elden Ring donen aquesta opció també, i al final jo crec que ja bàsicament ho han pensat perquè hi ha dos tipus de jugadors, els que van un poc més lo principal, no? A lo que és, que crec que sí que hi ha molts d'issos, o sigui, hi ha molta gent que al final, joder, és un joc tan gran que si no tens temps per a jugar-lo, no? Pues no vas estar explorant tot. Jo conec gent, no? Que pues diuen, pues mira, jo vaig als bosses principals i tal, perquè m'avellia saber la història, però no vull tirar més la vida jugant, perquè pues, la vida, per desgràcia, pues, hi ha que treballar i aquestes coses, no? Sí, malauradament sí que s'ha de treballar. Sí, en el primer capítol crec que va ser, us vas escoltar, que algú dia vaig dir, va, superencertat, que algú de vosaltres dia com era? Hauríem d'abolir el treball per a poder jugar al Dark Souls, no? O sigui... Ah, sí, vam dir això? Hosti, que bé, que estem molt orgullosos d'això. Escolta'm, doncs, vale. De fet, la meva frase del Twitter és Born to play Dark Souls,
Forced to Work, no? O sigui, com... Pues és un avió meravellosa. Però bueno, per acabar ja aquesta part de lo del mono obert i tal, sí que crec que me pareix que lo del mono obert jo ho veig un poc com que és una manera integrada en el joc de donar-te una alternativa per a que pugues, perquè tu al final, quan més explores, ja no sols és que te pugues xatar de runes, que aquesta part, pues, bueno, a mi és més, podria pareixer un poc que és un poquet tal, no? Però sobretot per a mi és les coses que t'oferís el joc quan explores. Tu quan explores, per exemple, les catacumbes, no? Que n'hi ha 1.000, i dius, per què vas a fer tantes catacumbes? Pues home, la gent que juga molt en els espèrits, els espèrits que pots invocar perquè t'ajuden, i les cendres dels espèrits les trobes sempre en les catacumbes, saps? Aleshores, és una manera de motivar-te que vagis a explorar, perquè si explores trobaràs unes cendres que t'ajudaran o els personatges, si fas les seues quests, després t'ajudaran a matar els bosses. Entonces, és una manera com de jugar d'una altra manera al joc i això està guai també, m'agrada. Sí, no, aquest era el segon punt que volia tocar, que és el tema de les coves i les masmorres i tot això, i estic d'acord, a més tot això està perfectament integrat a les coves i les masmorres. Hi ha gent que es queixa de que tinguin els mateixos modelats i les mateixes textures, no és el meu cas, vull dir, a mi em sembla molt bé que es repeteixin, perquè realment el disseny intern de coves i masmorres és exactament sempre diferent, o sigui, molt bé, pot ser una cova, pot tenir els seus llops, però sempre hi ha un gir, cada cop dius, hòstia, aquí hi ha parets invisibles, o aquí hi ha no sé què, ja en aquest sentit estan molt ben dissenyats, però sí que la repetició de jefes finals dintre de coves i masmorres, això sí que i arriba un punt que ja dius, hòstia, no, una altra vegada el gatet que treu foc per les fauces ja potser és massa, no? Però no creus que això és un homenatge als jocs de coves i masmorres? Bueno, podria ser. No, perquè són així, no? Sí. Tu vas explicar l'altre dia bastant bé, que generen aleatòriament, amb recompenses... Els roguelikes. No creus que això és un homenatge a aquest tipus de jocs? Jo crec que no. Jo crec que és un aprofitament dels assets, però no em sembla, a mi no em sembla tan malament, però clar, és que realment n'hi ha molts, o sigui, clar, és el plan de... I també li fan un petit gir, a vegades n'hi ha dos, per exemple, alhora, o a vegades tenen un petit set de moviments diferent, no? Però... Sí, hi ha un gat que te tira foc i l'altre te tira màgia, saps? Sí. O després te'n posen els dos amb enemics diferents. Hi ha un moment en què ja és del plan de venga, hombre, saps? Sí, totes les combinacions possibles. Sí, a mi aquesta part també em trau prou. Sí que és cert que moltes coses sí que crec que tenen un sentit. A veure, jo sempre intento justificar que és un lore, no? Però al final, pues, si, per exemple, el tema dels... Bueno, diem gats perquè pareix un gat, però en realitat és gos, no? O sigui, és perro guardián, no sé què. I esos gossos guardians, pues, si els han posat, qui siga que els ha posat en les catacumbes per a guardar, per a protegir aquesta catacumba, pues si hi ha 1.000 catacumbes, t'he sentit que facin molts gossos guardians per a protegir les catacumbes. Sí. Que té un sentit... Això estàs xuseando, això se'n diu xusear. Estic xusear. Totalment. Però sí que és cert que a nivell de gameplay arriba un punt que te fartes. Però és que també és veritat que jo penso que al final esta manera de jugar que tenim els obsessionats d'anar al 100%, d'explorar-ho tot, d'anar a cada metre quadrat, tampoc crec que sigui la manera en la que els que han fet el joc el pensaven, saps? Perquè, vull dir, un món obert, en principi, la idea no és que tu l'explores al 100%. La idea del món obert és que tu te sengues com que pots anar per on te va la gana, quan te va la gana, tu vas per així, vas per allà, tal. Saps? És com que estem molt acostumats altres vegades a aquest completisme i tal, i jo vaig a seguir sent així sempre, però vull dir que com que puc entendre que hi ha molta gent que al final no juga d'aquesta manera i segurament a ells no els farà aquesta sensació de repetir bosses, perquè si potser la gent diu, bueno, doncs jo vaig a fer 3 o 4 catacumbes i ja vaig al boss de la zona i després un altre, no sé què, però al final ja de la partida se troben 4 o 5 gossos en lloc de 20, saps? Per dir alguna cosa, doncs ja no se'ls farà tan repetitiu, però sí que és veritat que entenc que se te pugui fer, però és que també és veritat que com fa si no un món obert, vull dir, dissenyes, si hi ha 300 bosses, dissenyes 300 bosses diferents, que jo crec que això és impossible també. Sí. Doncs, bueno, jo volia comentar que a mi em sembla que l'Elden Ring està totalment pensat al mil·límetre perquè hi càpiga tot tipus de jugador, des del que va a saco com el que li agrada. O sigui, a nivell de vendes està superpensat per incloure això, una gamma molt àmplia de maneres d'apropar-se, no? I totes són vàlides, però bueno, cada jugador és diferent, no sé, potser el que li mola més explorar el lore i tal, doncs serà el que al cap i a la fi farà la llegenda del joc més gran, no? Perquè li continuarà donant vida més enllà del que juga i adeu. Al cap i a la fi el que juga i adeu és, no sé, és com si fos, bueno, més pel que crea el joc, doncs més negoci, no? Simplement una venda més, no? En canvi el que fa més immersió, doncs
com que es preocupa més, no?, d'entendre l'obra. Jo, al contrari que tu, jugo a saco, O sigui, jo m'he passat el joc i no sé de què va. Sí, honestament, però no sé, és perquè no m'interessa. Trobo que justament està tan desvinculat a les cinemàtiques del que et vas trobant, que clar, és això, o et passes el doble de temps jugant, mirant-ho tot, o no entens res, i és el meu cas. Jo per això prefereixo 1000 vegades el Bloodborne, perquè està super ben integrat, no necessites mirar cada regió del terra a veure si trobes, per entendre de què va i el cor del joc, no sé. Però la història del Bloodborne diries que l'entens millor que la de l'Elden? 2000 vegades millor, sí. Hosti, igual. Jo penso que això deu ser perquè és més compacte, precisament. Bueno, és el que deia la Mire, no? El tema de ser un món obert et vas perdent més. Però clar, també això també passa en els Souls, que també són tan compactes com el Bloodborne. Al final, un Souls és igual de compacte que un Bloodborne, no? Perquè al final és un joc, és un Metroidvania, al final és trobar la clau i poder passar per un lloc, els atajos, les terceres... Però potser les animacions en el Bloodborne t'expliquen bastant, jo penso, saps? I són breus, dintre del que cap, no? Llavors, és una experiència com més fluida. En Elden Ring, sense fer spoilers, però el que t'expliquen o el que veus a les cinemàtiques no t'explica massa de res, si no et fixes en altres coses. Bueno, ja que estem fent confessions i que has tret el Bloodborne, jo fardaré una mica, no? I et diré que jo he jugat al Bloodborne i aquí l'Uri està present i jo he arribat a matar el llop de Bloodborne. Saps el llop? Home llop. Un senyor llop. Es refereix al vicari del principi. El primer boss. El principi aquest, el que salta. Jo l'he matat sol, diguéssim, saps? Sense convocar ningú d'internet, i tu, Uri, estaves davant. Sí, va ser espectacular. Encara ploro a les nits. Tenia un canal que feia uns directes que es deia N'he mort el llop, com l'obra de Guimerà. Però, de fet, és més divertit encara, es deia Dice in Catalan, com Cries in Catalan, però Dice in Catalan. Dice in Catalan, i llavors vaig matar el llop i vaig tancar el canal, perquè bueno, és el que s'esperava de mi, no? Vas estar en la cima, no? En la cima. Clar, i bueno, que sàpies que estàs parlant amb una persona que ha fet això. D'acord? Que el que tu fas és impressionant, però que bueno, que tampoc som mancos, que es diu en castellà, no? Vull dir que si necessites ajuda ens pots... Perfecte. Després me passeu el mòbil, igual quedem un dia i vos invoco. Clar, tio. Escolta, et volia donar un últim punt de coses que jo criticaria de l'Elden Ring amb moderació, perquè al Hidetaka Miyazaki no se li critica, no li aixeques la mà al Hidetaka Miyazaki, i després podem passar a parlar d'altres Souls, i d'altres videojocs. Simplement, és una cosa que a mi em molesta moltíssim i que no he vist que hi hagi molta gent que li molesti especialment, que és el tema de... A més vaig tenir l'ocasió de dir-li a From Software a través de la beta del novembre del 2021, no? Que va sortir la beta, no sé si vaig jugar a la beta, però després feien un... bueno, clar, perquè si t'has esperat... Després feien una enquesta i tu podies posar comentaris que vés a saber si se'ls llegien o no. Total, jo el que els hi vaig dir és el següent, llegiré el que els hi vaig dir. A Elden Ring, els animals corretegen al nostre voltant com si fóssim la Blancaneus. Penso que la intel·ligència artificial dels animals salvatges no agressius i la seva profusió pel mapejat, em vaig posar una mica xulo, saps? Per parlar amb From, no és acceptable en el seu estat actual. No pot ser que les àguiles i els petits mamífers siguin tan fàcils de caçar i no fugin de nosaltres quan ens hi acostem, cosa que trenca la immersió. Haurien d'obligar-nos a una aproximació sigilosa i planificada o a l'ús de determinades armes o trampes per caçar-los. No fa falta arribar al realisme i a la profunditat mecànica de la caça de Red Redemption 2, que no sé si he jugat, però s'agradaria que fos una mica més difícil i recompensant el fet de caçar. Acabava la carta dient: si tenen ocasió, comuniquin a en Miyazaki el meu respecte i devoció. Praise the sun. I llavors, volia saber què penses d'això. Perquè realment em sembla espectacular que t'acostis una puta àguila i a mi trenca molt la immersió i a més a sobre perden l'ocasió d'haver convertit el tema de caçar en una cosa rellevant, saps? De poder obtenir ítems concrets i tal. Estic molt enfadat.
Val, o sigui, jo no estic tan enfadat en aquest no, però sí que ho entenc, o sigui, entenc que és veritat, o sigui, no havia aprofundit en aquest tema, però sí que és cert que, o sigui, vull dir, jo crec que més que potser que fora més difícil i que te donaran millors recompenses, però és que crec que el tema està al final en que les recompenses que et pot donar són sempre de crafteo, no? I és que al final en el Elden Ring el crafteo a qui li importa, no? Clar, però era un problema. Imagina't que a sobre, clar, quan fas un joc de món obert tens l'ocasió, igual que li han introduït dinàmiques de món obert, la del crafteig és una. Llavors imagina't a sobre que poguessis dir, no, ara faré aquesta tarda jugo una mica a l'Elden Ring, però simplement per caçar. Hòstia, de cop és guapo, això, pensar-ho, fet pel Miyazaki. Més enllà, no creieu que sobra el crafteo? A mi em va donar un bajón allò d'anar agafant plantes perquè t'esperes que serveixin per alguna cosa i potser per fer una poció que potser és per curar-te una ferida al dit perquè no serveixen per res. És que en aquest estat no serveix per res, però era l'ocasió per fer alguna cosa amb això, saps? Sí, jo estic d'acord que o bé, el crafteo per a mi està mal enfocat en el joc perquè o bé hauria del joc motivar-te més a utilitzar el crafteo, perquè no t'ha motivat gens i realment crec que és lo normal és passar-se el joc sense pràcticament utilitzar aquesta mecànica, més enllà de sí que té algunes coses per a les pocions per al verí, no? Això és crec que l'únic per a lo que jo ho he gastat i alguna altra cosa més, però ja està. Les fletxes, no? Les fletxes, si utilitzar les fletxes em sembla que estava bé. Sí, si utilitzes fletxes sí, però si no utilitzes pues tampoc. Entonces, no sé, és un poc com que no et motiva massa i aleshores tampoc et motiva massa anar caçant. Jo no caço mai, o sigui, no poso mai a farmejar animals ni plantes i res, perquè com sé que no els vaig gastar pràcticament mai, doncs no. Sí que és un problema perquè crec que, i em sorprèn, perquè crec que From una cosa que es caracteritza normalment és que no solen posar mecàniques que no aporten. O sigui, crec que en els anteriors jocs una cosa que es caracteritzen és que solen ser molt minimalistes en quant a mecàniques, no? El Sekiro, per exemple, Sekiro és el més minimalista, sí. Sí, és com que veuen una mecànica que funciona, es centren en ella perquè és la que realment et manté enganxat al joc i la que més van utilitzar i no es posen a posar palla saps? En altres RPGs sí que és molt típic que pots fer 1000 coses, no? Pocions, no sé què, jo sé, en el The Witcher 3, per exemple, jo no vaig fer mai una sola poció, que bueno, puc entendre que és un poquet també per el tema del rol, no? Perquè pot haver qui diga, pues vaig a fer una run soles de pocions, i potser en l'Elden també hi ha gent que diu vaig a fer una run soles de crafteo, de matar els enemics soles creant objectes i tirant-los i tal, i això pot estar guai, però veig més com algo com tipus per als no-hitters, aquestes coses que fan així de retos locos i tal, no? Però per a un jugador normal crec que el normal és que al final el crafteo pràcticament no el gastes. Entonces, sí que me pareix que l'haurien de motivar millor el crafteo. Una cosa que pensava a vegades que podríem haver ficat és que pogueres fer-te objectes, o sigui, craftear-te objectes més rellevants, perquè al final el que te pots fer són ser coses d'estes de bufos, no? De coses que te donen un extra d'algo, però no solen ser coses realment importants que utilitzes en el dia a dia. I, per exemple, si te pogueres craftejar material de curació, saps? Per exemple, això és una altra cosa que crec que estaria guai que hagueren implementat, igual que en el Dark Souls 2 estava el tema de les gemes, que eren com uns consumibles que te podies curar la vida, sols que eren pitjor que els gestos, però te podies curar per la vida. Pues, per exemple, que feren en el crafteo te pogueres fabricar un objecte que te permetirà curar-te si se t'acaben els gestos. Pues, sí, omplir-te els gestos. Sí, o omplir-te els gestos, per exemple. O, per exemple, no ho sé, ara no se m'ocorrís, però pedres, fins i tot pedres de forja, saps? Que te pogueres craftar... Bueno, no sé, és que a veure, tampoc he jugat el joc, a la millor estic dient coses que després resulta que en el joc se figuen, però... Saps? Vull dir que al final crec que una manera podria ser això, que te pogueres craftejar objectes com més rellevants en el joc i això sí que estaria guai. I no tanta... És que al final tu li dones el menú de crear objetos i hi ha una barbaritat de coses que dius que això no sé el que és, saps? Vull dir, no. Si et sembla... Bueno, el Víctor vol... Podria ser que el vostre ídol s'estigués... arrepenjant, s'estigués convertint en una persona gandula? Bueno, pots sortir d'aquí. Tanco la porta quan vaig a pensar, vale? In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fire. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity.